On és l'Amundsen? Inuvik. Primera parada. Inuvik és una ciutat situada a les terres del nord del Canadà. Hi pots arribar amb un vol regular i amb temps per fer una passejada pels voltants glaçats. Hauràs de contractar el viatge amb una avioneta Twin Otter per poder arribar al teu destí, l'Amundsen. Al cap d'unes quantes hores de viatge, veuràs el vaixell ancorat al glaç marí de l'Àrtic. La Twin Otter aterrarà al costat del vaixell per descarregar persones, equipatges i els teus envasos. Un cop hagis pagat la factura, l'avioneta s'envolarà des del glaç marí i retornarà a Inuvik. Tots els equips científics que hi ha a bord de l'Amundsen solen treballar unes quantes hores al glaç marí. La teva missió consistirà a fer arribar a l'Amundsen nous envasos resistents a temperatures de menys 35 graus centígrads per les mostres de gel marí. Determinar amb temps la situació del vaixell no és fàcil, ja que els científics han de recollir mostres de zones diverses i l'Amundsen s'ha de moure a través del glaç. L'Amundsen és un trencaglaç que es desplaça fàcilment per la banquisa de l'Àrtic. Per tant, et caldrà determinar la seva posició abans de contractar el viatge.